En un any important per a les festes de la Mare de Lledó, com és el d'enguany, una volta més la banda municipal, que a més en un any molt especial per a ella, que complís el seu 90 aniversari, conjuntament amb l'Escolania de la Real Basílica de la Nostra Senyora dels Desemparats de València, tindrem ocasió de tots els castellanens de gaudir d'un concert fantàstic, el Cantate Maria, que estic segur que farà donarà el goig a tots els castellonencs que estimen en devoció i tradició a la Mare de Lledó i que també estimen la música de la nostra banda.